Les obres al traçat de la carretera C-154, que han de millorar les comunicacions entre Vic, Berga i les poblacions del Lluçanès, han superat la part més complicada, que aquesta tardor va obligar a interrompre el trànsit entre Prats i Olvan unes quantes setmanes. Fins que no s'acabin les obres, d'aquí un parell d'anys, les interrupcions de trànsit seran intermitents. Augmentar la comoditat i escurçar el temps en les comunicacions entre Osona i el Berguedà és l'objectiu de les obres de millora de la carretera C-154, que uneix Osona i el Berguedà pel Lluçanès i que passa per Olost i Prats. És l'eix Vic-Gironella. Altrament, l'eix transversal i Olost ja es va modificar fa uns anys. El condicionament entre Olost i Olvan ja ha superat una primera fase, que aquesta tardor ha obligat a tallar el trànsit entre Prats i Olvan unes quantes setmanes. Ara la comunicació s'ha restablert i només hi haurà interrupcions intermitents en llocs concrets. Aquestes actuacions el que pretenen és fer això, fer aquesta connexió des d'Osona fins al Berguedà a través d'una via moderna, una via segura, seguint, això sí, els traçats de les carreteres existents. I en aquest sentit, sobre el terreny es pot veure el nou traçat al costat de l'antic. La nova carretera és més ampla i el traçat ha eliminat molts revolts i desnivells fins ara ineludibles. Les depressions de les rieres Gavarresa i del Lluçanès, entre Olost i Prats, se superaran amb dos viaductes de gairebé un centenar de metres. Una altra de les característiques de la futura carretera és que esquivarà els nuclis d'Olost, Prats i Sagàs. És segurament la part de l'obra que més s'endarrerirà. Mentre que a Prats l'obra ja està molt avançada, la d'Olost està pendent d'adjudicació i el traçat definitiu de la de Sagàs encara està pendent de decidir. Es calcula que l'obra costarà uns 40 milions d'euros. Mentre no estigui totalment acabada, d'aquí a un parell d'anys, es recomana fer el recorregut entre Vic i Berga per Manresa, passant per l'eix transversal i el del Llobregat.